Qui també ha tornat als entrenaments aquesta setmana és l'escola Futbol Sala Ripoll Femení, que afronta el seu segon any de vida. Els entrenaments aquest any comencen d'una forma completament diferent de com van començar el 2021. El curs passat van crear un equip nou i la majoria de jugadores no havien jugat mai a futbol sala. Ara són moltes les futbolistes que ja tenen nocions de la disciplina i enguany ja poden començar a treballar en aspectes tàctics mentre recuperen el ritme físic, que és l'objectiu principal d'aquesta pretemporada. Aquests dies el que mirem molt és de ja començar a agafar físicament i també al mateix temps treballant la tècnica, vull dir, intentem fer les dues coses perquè pugin, que vagin ja agafant nivell i aviam si aquest any milloren. No, tenen el ritme de pilota i ja podem començar perquè tenim, ara avui perquè per tema de vacances no han pogut estar totes, però clar, l'any passat aquestes dades tenien 4 jugadores, ara ja en tenim 10 per començar la temporada, llavors canvia molt, llavors es pot fer una bona pretemporada. La majoria de jugadores continuen amb el combinat ripollès, tot i que perden un pilar clau a la porteria, ja que Judit Rodríguez no continuarà amb el grup. Tot i això, estan pendents d'incorporar un parell de jugadores que volen provar amb el futbol sala. L'objectiu que s'han marcat per aquest curs és guanyar més partits. Sí, és intentar ja pujar endavant i guanyar més partits que l'any passat, anar millorant i que millorin sobretot elles, tècnicament i físicament, que ja es vegi una millora més gran. Encara no tenen el calendari per al pròxim curs confirmat, però ja coneixen a la majoria de rivals de la categoria. De moment ja s'ha confirmat que l'Hostal Ric ja no formarà part de la Lliga i que s'han incorporat dos equips nous a la federació.